Valencia, tenim que molt a prop d'aquí, a la falda del Puig Madrona, tocant a Vallorells, a el que actualment és el barri romà, va aparèixer, ja des dels anys 50 es coneix, però en els anys 80 va ser excavat una part, es coneix una necròpoli visigoda del segle 7-8, que podria estar associada, en principi, amb aquesta església visigoda d'aquí i amb un possible camí que aniria des del Pla cap a l'església de Santa Eulàlia. Després tenim, si us hi fixeu, fins a partir d'una alçada, hi ha aquests arcs i més amunt veiem com hi ha una mena d'encofrat, hi ha unes línies, unes ratlles, que això era part de l'encofrat, amb el qual es va fer, amb un moment donat, la teulada. Una teulada que segurament va haver-hi una primera que era de fusta, va haver-hi una altra segona que també seria de fusta, segurament hi hauria una tercera que seria d'obra i que va caure, i aquesta que ens ha arribat, doncs, com a mínim, des de l'època romana. Per exemple, aquella finestra geminada d'allà, amb un capitell que és germà bessó del que es troba a Sant Pere de Rubí. A l'església Sant Pere de Rubí hi ha la mateixa finestra que hi ha aquí i amb un capitell que són germans. Per tant, segurament estarien confeccionats pel mateix taller de picapedrers i tenen doncs això, una mateixa factura, tant el de Rubí com aquest de Rubí. Thank you.